L'AMB ha organitzat una jornada per debatre sobre els grans objectius culturals a escala metropolitana. En la jornada hi han participat representants institucionals, pensadors i operadors privats del sector. Els creadors, els consumidors culturals, les companyies es mouen en un àmbit que va més enllà de la ciutat estrictament, i nosaltres el que hem fet des de fa ja un parell d'anys és impulsar iniciatives que coordinin projectes culturals compartits pels municipis metropolitans. A les ciutats són vives i, per tant, com a tal, el que fan és tindre dinàmiques pròpies, no? I el que es tracta ara és de veure com podem sumar i enfortir aquesta forma d'actuar, sobretot en el món de la cultura, no? I el que volem és anar incrementant, a la mesura del possible, aquesta dimensió cultural de l'àrea metropolitana, és a dir, que hi hagi activitats que ens facin pensar que no només som metròpoli pels autobusos o pels residus o per l'aigua, sinó també amb la dimensió cultural, no? Aquest és l'objectiu central. La cultura també actua com un element de provocació, com un element, diguem-ne, d'innovació que aporta el canvi cultural necessari per el canvi cultural que necessita la societat avui dia. Un dels temes centrals abordats és el salt qualitatiu que pot oferir la perspectiva metropolitana per al sector cultural a través de l'increment de les audiències i de les possibilitats de finançament. Un dels objectius que es plantejava aquesta jornada que era la creació d'un observatori de la cultura metropolità. Aquest observatori entenc que també hauria de fer avaluació de polítiques culturals i de projectes culturals que ens permetessin entendre una mica no només els quès, no només els quants, sinó també els perquès de molta part de la nostra realitat cultural. Descentralitzar el focus de Barcelona capital i portar-lo cap a altres llocs on ja tenen potser els monuments o les infraestructures, doncs afavoriria realment doncs, que la gent pogués anar a visitar aquests llocs. La cultura és un dels sectors econòmics més dinàmics de la metròpolis, sostenible i generador d'ocupació, a més de ser un factor de cohesió social i desenvolupament personal. A partir de jornades de debat com la d'avui, l'AMB defineix la seva estratègia per aconseguir la consolidació de l'espai cultural metropolità.